Fa 10 anys, quan tenia 16 anys, en un viatge vaig conèixer el Jordi, que és aquest d'aquí. Un català que fa molt de temps va decidir vendre-s'ho tot i anar a viure al mig de l'Amazones. Es va fer reformar un antic vaixell i va estar 4 anys navegant i explorant els rius de la selva, descobrint llocs que aleshores no sortien als mapes i investigant diferents espècies de peixos. Des d'aleshores, la seva vida ha estat relacionada amb el riu, perquè, com diu ell, lo riu és vida, a l'Amazones i a l'Ebre. Una dècada després ens hem retrobat i he pogut gravar un dia sencer amb ell per entendre i ensenyar-vos com és la seva vida. En el primer episodi, que ja us vaig publicar al meu canal, el Jordi ens va explicar la seva història, de Barcelona al Delta i del Delta a l'Amazones. I entre molts d'altres ens vam banyar amb dofins prehistòrics i vam veure caimans. Perdona, carinyo. Aquest és el sol més important. A veure, Juliana, com has dormit avui? Mira, jo he tingut fred, sorprenentment, perquè ahir vaig tenir uns atacs de calor de senyora gran. Que jo deia, però com tinc uns atacs? I tota suada, fastigosa. I estava una mica ansiosa perquè em pensava que dormiria molt malament en aquells llitets. I hem passat fred, el Guillem i jo. Però et vas dutxar abans d'anar a dormir? Em vaig fer una bona dutxa abans d'anar a dormir. De fet, em vaig fer una sessió de fotos a la proa amb la tovallola. Ah, sí? No és colli que... Ara, no sé, no trobo un moment on publicar. Clara, com has dormit tu? Jo molt bé. Al principi estava una mica tensa dins el llit. A més, el llit és molt petitet, llavors vaig haver de també calcular una mica les mides del llit. Però un cop m'he adormit, és que no se sent res. És increïble. Només un cri de tant en tant, però res. A tot això són les 5 del I matí. l'estem esperant. Bueno, les 6 ja, no? Sí. Martina, bon dia. Bon dia. Com has dormit? Jo molt bé, és que no m'he enterat de res. Bon dia, xaval. Abraham. Jo he tingut una calor. Que no sé què explica. Estem en barcos diferents. Jo he tingut molt clar que en aquest riu és on es va gravar la primera pel·lícula d'Anaconda. He tingut molt clar els nostres records amb els caimans. He tingut molt clar tot el que et va explicar el Fèlix, el guia, aquí sopant. I jo crec que això a mi m'ha dificultat el son. Però després tu lleves i aprecies això Com es nota que és periodista? És una i ja barbaritat. et fots content, hòstia. No em cal dormir bé. Un parell d'hores. Jo he dormit fatal, però molt malament. O sigui, no hi cabia en el llit. Sortia per dalt i per baix. Carrying a baby. Con un bebecito en la espalda, arriba. Però que tiri enrere. Vente pa' acá, vente pa' acá. Vente pa' acá. Es que tienen una cola más larga que ellos. Sí. ¿Y tú qué, gordito? Mira que t'he cridat, Júlia. Sóc jo on està rodejant, Abraham? No, ens estan rodejant, efectivament. Són molts, Si volen, ens ataquen. Jo em voldria fotre una foto, però amb cara de por que m'agafin el mòbil. Això no són les Rambles, Abraham. Bon dia. Bon dia. Us vull ensenyar l'habitació, que jo us la vaig ensenyar, però molt malament, i encara no hi havíem dormit, per tant encara no sabíem com era. Llitera de fusta. Això sembla que no, però és un petit problema, perquè quan et mous se sent moltíssim. I a part d'això, aquí té una mosquitera, però de nit passa bastant l'aire i fa bastant fred. Llavors jo me'n vaig anar a dormir amb això posat, però a mitjanit tenia fred, no tenia la meva manta, i vaig haver d'apagar l'aire i tancar allò. Primer esmorzar a lo peix. Us ensenyaré què hi ha aquí de bufet avui. Tenim... Això què porta? Porta plàtan, això? Ah, és tapioca, que és la crepa aquella, amb plàtan, formatge i pernil. Una mica de pastís. El que em fascina és això. Félix, ¿qué es eso? Aquí se llama cará, Cará. pero su nombre es una raíz, ¿Se come así? Clar. sin la cáscara. Sin la cáscara, vale, ahora lo pruebo. Bon profit, família.
Hòstia, és com castanya. Sembla una castanya. Això és el meu preferit, el plàtan fregit. Està bo. Ara mateix són les 12:03. Activitat de les 12:03. A l'horari d'avui tenim pescar piranyes. I del cel cau un sol Que que crema. fregeix. Ens han recomanat anar amb pantalons llargs i samarreta llarga o camisa llarga, cosa que Però sí que duem el xubasquero, perquè com a mínim ens intentarem refugiar d'aquesta manera. pescarem piranyes amb aquestes canyes, que són de bambú, perquè crec, em sona recordar que està prohibit amb canyes normals, que s'ha de fer de la manera tradicional. És a dir, una canya, un fil i un ham. Posar una mica de menjar a la punta i esperar que piquin. No hem arribat al migdia, que ja estem sobreestimulats per complet. Ja han passat 2 dies. En migdia n'han fet 2. Si pesquem una piranya, us la menjareu? Sí, la vull provar jo. Bueno, vam menjar piranya ja. Sí, però herbívora, Picanya. No, vam menjar piranya, però herbívora. Aquestes són carnívores. Quan vam menjar una piranya? Ahir. Al barco. El dubte que tinc és com la posarem aquí, és a dir, la pescarem i llavors què farem amb allò? La deixa aquí, la deixa aquí. I llavors ens Y pa. picarà. No. Aquí hay pirañas, todo esto, y si ahora eu salto, es peligroso. Si vas ferido, es peligroso. Si vas normal, no. Sí, si vas sangrant i saltes, t'ataquen. L'ensumen. Que heavy. Esperant la teca. Guillem, vigila! Ah, quines dents! Ah, com un abuelo. Guillem, no ho apropis! I què farà? Félix, cuidado, Todo cuidado. ¡Qué dientes, tío! Acabo de pescar una piranya negra, gegantina. És la més perillosa de tot, l'espècie més perillosa. Mentre et feia fotos, Bram? Jo no fotria molta conya, Obrigado. No, ara la té ella. Hola, quines pedazo dents, tio. I té els ulls vermells, Obrigado. I una pregunta que per mi és molt important també aquest vídeo, perquè al final estic fent un dia a la vida d'un català que ha decidit viure a Manaus. Has tingut nostàlgia de tot el que és Catalunya, de tot l'entorn, dels amics, de la família? Mira, en el primer període podria dir que no. O sigui, em va fascinar tant viure aquí. I vivia amb el vaixell realment navegant, em passava mesos i mesos sense cap tipus de connexió. Que no, vaig arribar a un punt de desconnexió bastant gran. Però en els últims anys, amb alguna visita que he fet cap allà a les nostres terres, i sí, hi ha una certa nostàlgia dels amics, del menjar, d'algunes coses que bueno, des de la infància vas acostumant-te, no? Al final casa sempre crida molt, encara que no vulguem. Sí, i jo no m'ho pensava, Quan això m'ho preguntaven alguna vegada, aquesta pregunta me l'havien fet uns anys enrere, no, jo ja em quedo per aquí mateix i tal. I bueno, no sé, Et va venint algú... però va venint algú que diu, anem cap allà, anem a explicar també a la gent com és això, que també és interessant. Tu tens nostàlgia de l'època d'expedició, d'aventura, d'anar amb el teu amic a una tribu de l'Amazones perduda? Sí, a veure, quan ara ho veig així amb perspectiva, veig que era molt perillós, veig que era molt cansat, que hi havia expedicions que fèiem que passaves dies amb una lanxeta, no només al vaixell feia expedicions, sinó en lanxeta passaves 15 dies dormint a la vora del riu, continuant i dormint a la vora del riu, continuant per arribar a un puesto. Les històries que deus tenir a dintre d'aquest jardell són... han de ser increïbles. Històries que si les penses, el mateix et dic, ara potser amb el temps que ha passat no l'estaria. T'espanten, no? Sí. Però en aquell moment era anem a veure que hi ha la pròxima curva, el pròxim riu, explorar, que trobem, a vegades anàvem que ens quedàvem sense menjar, però pescàvem o caçàvem una cosa a la nit, intercanviàvem amb els natius. Ets Indiana Jones. Era el que eren, el que hi havia. Em podria explicar una petita història que recordis forta d'aquestes d'expedicions de joventut?
Bueno, t'explicaré una que no n'hem parlat encara, que va ser una expedició que va ser a la catarata més alta de Brasil. Es va descobrir el 2004. Val? El 2005 va haver-hi la primera expedició del govern de Brasil amb una televisió, que van anar amb 3 vaixells i 2 helicòpters per arribar, per constatar que era la catarata més alta de Brasil. I el 2010 va haver-hi una altra expedició del govern i la nostra. O sigui, vam ser els tercers en arribar allà, per aigua i terra. Va ser molt dura, una expedició molt dura. Van ser 15 dies amb lanxeta, caminant per la selva, per arribar a una muntanya que és un tepuy, pujar en un lloc que només havia pujat una expedició per terra. Que fort. I tindrà aquell privilegi de veure aquell salt d'aigua, 365 metres d'alçada, enmig del no-res. Que ja més de 10 dies que estàvem viatjant, a llocs on no ha arribat pràcticament ningú. Aquesta va ser una de les coses més impressionants i les dificultats que vam passar, si no hi havia benzina, el menjar va acabar, l'aigua ja al final era del riu, tot que estava tot programat, però és que al final no pot ser tot programat. Havíem de deixar coses pel camí perquè no podien continuar caminant per la selva en les tendes de campanya. Quina barbaritat. Com es diu aquesta cascada? Mira, encara no té un nom oficial així, està a la serra de l'Aracà, Val? perquè el nom del riu més proper és el riu Aracà, i li diuen Cachoeira do Painós o Cachoeira do Aracà, encara no té un nom definit, perquè realment no és un lloc turístic on es facin expedicions a conèixer. I tu vas ser la tercera expedició en tota la història de la humanitat en arribar allà Que es conegui, i que es conegui, evidentment. Que fort, que bé. i arribar allà per terra. Doncs va, a fer una petita expedició ara per aquí, pel pont inundat. Anem a conèixer el bosc. Som-hi. Si no tornem, ja li he dit a la Clara que es queda aquí, que li cedeixo tots els drets als vídeos i que faci un supervídeo al nostre honor. ¿Y sobre las serpentes? ¿Vos está poniendo también? I, Eu no tengo miedo. I antimosquitos? Si eu veo puma, puma vem pra mim. Puma não se vê. Eu gano. Quando se vê, quando já está ficando. Se ve cuando está aquí lo ves, no? Já, sim. Anem a fer una excursió per la muntanya, per la selva de nit. Ens han avisat molt que és perillós, que la selva és salvatge i que no es pot controlar. Amor, és Flor Rosalia, una mica. Sobre allà, allà.